Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuïta. Clínica Dental Riu, i somríele a la vida. L'Ahmed comença a veure la llum ara, després de més de 30 anys, d'un error judicial que el va portar a presó durant 15 anys, sentenciat per diversos delictes d'agressions sexuals que no va cometre. Ara el Tribunal Suprem ha reconegut l'error i l'ha declarat innocent. Se ha equivocado, yo lo sabía mucho tiempo y mucha gente sabía, muchas están aquí en el Guardia Civil, están aquí en Martorell, que corren, cada semana salen de televisión, pero tribunales no quieren dar a mi libertad. La semblança amb el veritable violador i la identificació per una de les víctimes en una roda de reconeixement, sumat a un error judicial per no admetre al tribunal les proves d'ADN, va ser motiu per condemnar-lo a 24 anys de presó. Això era l'any 1991. Solo me preguntan, de me condenaron, ya está. L'Ahmed vol la veritat, sempre defensant la seva innocència. Poco a poco llegar a la verdad, ojalá llegar completo a la verdad, tot. Ara respira una mica més tranquil, però encara queden 2 sentències per revisar. Però per la família. Para mi familia, un poco honor para nosotros. Me le quitan a mi honor, me quitan a mí todo, pero ahora ya sentimos el honor antes de gente, antes de todo el mundo. L'Ahmed no vol diners, vol quedar net. Depende de ellos, depende de justicia. Si hay verdad, la justicia limpia de la verdad. Ara el Ahmed només espera que aquestes 2 sentències que queden per revisar li continuïn donant la raó i quedi net al 100%.